Durant més d'un segle, els banys de Black Rock van ser un dels espais més estimats del litoral de Dublín, un punt de trobada on generacions senceres gaudien de la mar, l'esport i la vida social, amb l'abadia com a teló de fons. Avui, però, el que en queda és una estructura abandonada i malmesa pel temps, una presència fantasmagòrica arran de mar que enyora en silenci els dies de plena vitalitat. Els orígens dels banys es remunten a l'any 1839, quan la companyia ferroviària que acabava d'unir Dublín amb Kingstown, l'actual Dunleary, va construir una zona de bany públic al costat de l'estació de Black Rock. La nova línia de tren havia tallat l'accés natural a la costa i els banys oferien una solució pràctica i popular, permetre el bany segur a la mar en una època en què aquesta activitat es considerava saludable i moderna. El moment d'esplendor va arribar al 1887, quan les antigues estructures de fusta van ser substituïdes per piscines de formigó amb espais separats per a homes i dones, una piscina mareal de 50 metres i grades amb cabuda per a 1.000 espectadors. A principi del segle XX, els banys es van convertir en un escenari clau per a competicions de natació, waterpolo i salts en què el recinte va assolir un prestigi nacional amb grans noms de l'esport irlandès competint davant un públic entusiasmat. Tanmateix, a partir dels anys 60, el declivi va ser progressiu. L'aparició de piscines cobertes i climatitzades, més còmodes i accessibles durant tot l'any, va anar buidant els banys de Black Rock i, finalment, a les darreries dels 80, el recinte va tancar definitivament. Després, els efectes de l'abandonament han estat implacables. La mar i les tempestes han erosionat el formigó, les estructures metàl·liques s'han rovellat i l'espai ha quedat exposat al vandalisme. Diverses inspeccions van determinar que gran part del conjunt era estructuralment insegur, amb plataformes esquerdades i grades a punt d'esfondrar-se. Tot i els nombrosos projectes i debats sobre la seva recuperació o transformació, els banys continuen en un estat de degradació avançada. Per a molts veïns, però, el lloc encara conserva un valor emocional profund, un símbol d'estius lluminosos, d'aigua freda i rialles i d'un patrimoni marítim que, tot i esvair-se, encara perdura en la memòria col·lectiva.